la primera vegada que veniu? Sí. És la primera vegada? Molt bé. Heu començat molt bé per les cadires, que la gent en general sempre se n'oblida. Doncs ara és molt senzill. El menjar que heu portat i la beguda que heu portat, les col·loqueu bonicos així en les taules, en els plats que tenim així, i ja podeu anar passejant per la resta de les taules, mirant el menjar que ha portat la resta de la gent, compartint-lo. Podeu desfer el grup i tornar a fer-lo. Hem volgut fer el des de juny en el pont de la T2, de la línia T2 del tramvia, que connectaria suposadament Nazaret amb el centre i que des de fa anys es va fer aquesta infraestructura sense ús, no passa el tramvia, de fet estem sentats sobre els rails del tramvia. Bueno, desayuno con viandantes, cadascú que ve segurament tinga el seu punt de vista sobre què és, no? Però nosaltres que un poc començarem amb aquesta història, pensem que és una celebració d'allò públic, d'allò relacionat amb l'espai públic, en el sentit no tant de reivindicatiu o tant de protesta, sinó de l'ús de l'espai. No? Sempre hi ha una connexió, no? És una manera de fer xarxa, però no fer xarxa virtual, sinó fer xarxa real. Podríem dir que està representada molta part de la societat, no? Si no tota, no ho sé, però des de xiquets fins a majors, homes, dones, per supost, i no sabríem dir si tenen ideologia marcada, no? O sigui, no podríem saber si són d'esquerres, són de dretes, si d'ací o d'allà, si parlen valencià o castellà, o sigui, al final... Ah, hi ha una lasanya de verdures feta amb carabasseta, ceba, tomata i creïlla, i per damunt porta formatge fundit. Les meves amigues han fet pa este matí i han ratllat tomata amb all, oli i un poc de... crec que és romer, per a untar en el pa. Pues m'estic menjant maduixa, pinya, taronja i plàtan. Yo me enteré de esta cosa porque a mi compañera de piso le gusta mucho este tipo de cosas, entonces pues nada, teníamos que venir a vivir la experiencia porque nos habían comentado que estaba muy bien, vimos fotos en internet también. Normalment me convoquen per internet i estic vivint això pues, fa molt de temps ja que estic en esta història. Y a la vez como muy abierto, porque me imagino también que si pasa alguien por aquí, depende de cómo sea la persona, igual se suma, le gusta la història i se apunta. Bé, jo ja fa molt de temps que em vaig entrar i he vingut diverses vegades i és fantàstic, és una cosa seductora perquè la varietat de llocs i la varietat d'ambients, no sé, és fantàstic. Esto empezó en los 90, un artista vienés que se llamaba Friedrich Schliemann, no me acuerdo cómo se escribe, que él empezó invitando a dos amigos a desayunar un día en el espacio público en Viena, en una plaza. Ponía una mesita con un mantelito. Luego esto empezó a reproducirse y en algunos países, en Holanda y sobre todo en los países nórdicos, empezaron a copiar la idea y eran ya desayunos más multitudinarios. Y luego nosotros conocimos esto porque hace 5 años en Madrid, Remedios Vincent, una chica, montaba allí debajo de su casa, en una plaza, los desayunos en la luna. Un sábado al mes, debajo de en una plaza de Madrid, en la plaza Isabel López Acosta, en la plaza de la luna, montaba un desayuno y se juntaban los amigos. Esto engancha, porque nos gusta mucho y porque está muy bien. Y deja una impronta, desde luego, porque la gente que viene a los desayunos, cuando vuelve a pasar por los lugares en los que ha desayunado y los ha visto desde otro punto de vista, con otro contexto, no lo vuelve a mirar igual. Nosotros que llevamos 30 y pico, ya casi 40, no podemos andar por la ciudad sin pasar por un rincón que hayamos hecho un desayuno previamente y ya no lo ves igual. Desayuno con viandantes, si creo yo un poco una conclusión, sería que desvela oportunidades d'ús dels llocs. I a més ho desvela d'una manera atractiva, participativa, d'implicació positiva i tal, no? Aleshores, ahí es generen moltes sinergies i dinàmiques que són molt positives per a una ciutat com València.